Una manera de fer aparèixer continguts és mitjançant la tinta màgica. Aquesta lupa ha estat pintada amb tinta màgica i en el moment en què el passem per sobre de la imatge veiem un contingut amagat. Igual passaríem aquesta, aquí tenim també un contingut amagat. Això ho podríem fer amb qualsevol objecte i a la part de sota que hi haguessin continguts, respostes al que ens interessés. Com faríem aquesta activitat? Hauríem de tenir preparats imatges, objectes, en aquest cas tenim dues imatges i dos textos. Amaguem els textos per darrere la imatge, que no es vegin, el Joan Miró també. S'han d'estructurar d'una manera determinada en les capes, hem de tenir situades les imatges en la capa superior i els textos en una capa central, per tal que faci efecte la tinta màgica. Després introduirem aquest element que té la tinta màgica, en aquest cas podeu anar a recursos compartits i aquí és on trobareu el paquet de recursos de lupes màgiques. Si no hi fos, el podríeu descarregar de Promethean Planet, anant a l'opció paquets de recursos. Aquí podeu triar diferents lupes que us permetran realitzar l'activitat correctament. Triem, per exemple, aquesta. Doncs vinga, ja la tenim aquí. La fem una mica més petita o la podríem situar tranquil·lament a fora. Aleshores, quan es realitza l'activitat amb els alumnes, al passar la lupa pel damunt, ja tenim la resposta i ja podem visionar-la.